Els patges de Ses Majestats, els Reis Mags de l'Orient, van visitar un any més totes les residències de la gent gran de Vallirana per portar màgia i il·lusió als avis i àvies que hi resideixen. Van estar acompanyats per l'alcaldessa de Vallirana, Eva Martínez, diversos regidors de l'equip de govern i de representants de les entitats locals, que han donat suport als patges i als Reis Mags durant la seva estada al municipi. Els residents van gaudir d'una estona molt agradable cantant nadales i menjant-se els caramels que els patges els van lliurar. I és que la visita a les residències dies abans de la cavalcada és una tradició que la gent gran agraeix amb un gran somriure. És per aquest motiu que es continua fent any rere any.